Hola, bon dia. Jo sóc el Marc Pérez, us parlo des d'Assessoria Pérez Serrà i en el nostre despatx oferim serveis des de l'àrea jurídica laboral, fiscal comptable o assegurances. Doncs aquí us esperem per qualsevol cosa amb la que us puguem ajudar i si entre elles voleu venir a practicar el català, aquí també ens trobareu.